Hola, sí, perfecte. Molt bon dia a tothom, senyores i senyors. La meva presentació... Molt bé, perfecte, perdonin. Com poden veure, la meva intervenció l'he anomenada Hate Crimes, l'estat de la qüestió. Explicar una revisió de literatura sobre una qüestió tan complexa, com poden veure, resulta en un outline d'una presentació bastant extensa, així que com que tinc bastant tel al taler, el que aprofitaré és saltar-me el protocol i mentre van llegint de tot el que parlaré a la presentació, voldria agrair primer de tot a la Societat Catalana de Victimologia i especialment al doctor Tamarit, no només per la seva molt generosa presentació, sinó per la seva invitació aquí. És un honor trobar-me en aquest espai, és un honor coincidir amb tots els col·legues i les associacions que representen, és un honor també tot el treball que ha elaborat el CECFE fins a aquest punt. I bé, dit això, sí que és hora de començar a treballar la qüestió. Per començar, abans que els expliqui els objectius de la meva xerrada, els hi voldria explicar un dels punts que considero més interessants de l'element de hate crimes. Els hi vull demanar, per començar, perdó, sí que és veritat, l'altre dia vaig assistir a una presentació on la investigadora va dir que, com que ella la investigació l'havia pensat en castellà, es dirigiria a l'audiència en castellà, ho trobo molt lògic, i jo els hi demano indulgència en el sentit que em costa molt dir delictes d'odi perquè he estat vivint 5 anys i he estat estudiant sobre la matèria en un altre idioma. Per tant, he intentat reduir al mínim els anglicismes a la presentació, però els demano la indulgència més molt més natural parlar de hate crimes que no de crims d'odi, però com sigui intentarem fer un 50-50 per tornar a caure en l'anglicisme. Sí, com sigui, una de les qüestions en les quals volia fer una menció especial abans de començar és que quan llegim la literatura sobre hate crimes, sobre crims d'odi, i llegim sobretot la part de política criminal, es parla molt del rèdit polític que s'obté dels crims d'odi. És a dir, per començar, el hate crime, tot i que més tard el definirem, és un constructe social i el que és més interessant és que surt d'una varietat de contextos institucionals en el sentit que el hate crime el promou un determinat lobby, o fins i tot lobby seria un terme massa gran per l'expressió, un determinat moviment que advoca pels drets d'un determinat col·lectiu. I per tant el que li està demanant és al legislador que a l'hora de castigar un determinat delicte que ha estat esbiaixat, és a dir, que la motivació de la persona agressora ha estat esbiaixada per precisament la mateixa naturalesa que genera aquests grups, ja sigui per un tema d'ètnia, per un tema d'orientació sexual, per un tema de gènere, per tant s'obtingui un càstig molt més dur. Per tant, quin és el doble objectiu de la meva presentació? Per començar una mica, com els he avisat ja, fer una revisió de la literatura existent sobre la matèria tant pel que respecta al tema del delicte en si com de les víctimes d'aquest tipus de delicte, i evidentment el que he intentat fer és donar una visió internacional del problema. No una visió internacional perquè jo hagi volgut presumir bé o perquè realment quedi més bé, és simplement perquè, com indica aquest fresc de Miquel Àngel, és pràcticament parlar com una mica com ens passava en l'anterior taula de David contra Goliat. És a dir, la literatura escrita en països de common law on tenen molta més tradició en tractar aquests temes i aquest tipus de delinqüència en els seus sistemes penals, és pràcticament, per dir-ho així, de 90-10. Siguem molt optimistes, de 80-20. Esperem que amb el temps, com passa amb la història bíblica, doncs nosaltres que seríem el David, doncs no dic vèncer Goliat, però que sí que arribem a una paritat. Però sí que és veritat que revisar la literatura sobre aquest tema implica llegir en anglès, llegir molta literatura de common law, tant anglesa com americana, americana sobretot. Així que precisament, ja que parlem d'Amèrica, comencem a parlar una mica sobre l'aparició del terme. Violència basada en odi n'ha existit tota la vida, en això no els estic dient res de nou. Al llarg de les mil·lennis que portem com a civilització humana, la violència que s'ha basat en motius d'odi existeix. El que és molt recent, i per molt recent em refereixo a segona meitat del segle XX, és legislar sobre la mateixa, és a dir, legislar sobre aquestes actuacions humanes que la principal motivació d'atac ha estat l'odi envers un determinat factor X com els que he anomenat abans. I el terme apareix per primera vegada a la segona meitat del segle XX, és el que els deia, pensin que estem pràcticament parlant d'ahir.
I no va ser fàcil el seu naixement, perquè per començar, sempre que es van portar temes de delictes d'odi als jutjats americans, una de les defenses que tenien els advocats defensors era que, evidentment, bé, estaven més que legitimats perquè la Constitució, en un dels seus drets fonamentals, era la llibertat d'expressió i, per tant, no podíem estar parlant en cap cas de delictes d'odi. Sí que és veritat que ens trobem que als anys 20 i als anys 40 del segle passat a Amèrica hi ha determinats moviments que el que intenten és ja començar a frenar els linxaments de ciutadans afroamericans. I el gran canvi es comença a produir, primer de tot, a l'any 1952, quan el Tribunal Suprem dels Estats Units diu que ens hem d'oblidar del tema de llibertat d'expressió, que és molt més important el tema dels hate crimes, i després, evidentment, a partir dels anys 80 i 90, arrel d'aquesta tradició cultural jurisprudencial de permetre ja una legislació sense tanta trava i sobretot la seva aplicació en els tribunals, comencem a tenir legislació com als anys 90, la Hate Crime Statistics Act, és a dir, obliga a recollir les estadístiques sobre aquest tema. A l'any 94, la Sentencing Act, que obliga a castigar seguint determinats paràmetres els infractors d'aquest tipus. I a l'any 2000, la Hate Crimes Prevention Act, que, com poden entendre, genera moltes més mesures a l'hora d'intentar frenar aquest fenomen, perquè ara veurem, des del punt de vista de política criminal, des del punt de vista de policia, des del punt de vista de fiscalia, fins a quin punt s'ha pogut fer gaire cosa als Estats Units. Un altre exemple que volia fer servir de common law, el Codi Penal de Canadà. Hi ha articles que criminalitzen la incitació pública a l'odi, hi ha articles que criminalitzen el material de propaganda, però curiosament, per exemple, això que els hi parlava, que sembla que sempre anem una mica a poc mundialment parlant en aquests temes, els delictes d'odi motivats per orientació sexual no entren al Codi Penal canadenc fins a l'any 2004. Així que es poden imaginar el tema de la lentitud que parlem. I evidentment, també està en aquest mateix any, el 2004, la Cybercrime Convention, i d'això en parlarem perquè es poden imaginar que avui Internet és un camp molt fèrtil pel tema de delictes d'odi. A l'any 2010, 30 estats, més enllà dels signataris del 2004, que era la Unió Europea, els Estats Units, Canadà, Sud-àfrica i Japó, ja havien firmat, i sobretot pel que ens interessa en aquesta matèria, és que és molt necessari unificar la legislació en aquest tema, i una part específica de la convenció adreça que ha de ser un càstig, doncs, tenir pàgines web que neguin l'Holocaust, pàgines de tipus revisionistes, etc. etc. Però fixin-se que en el protocol específic sobre racisme i xenofòbia, els Estats Units, com si no hagués passat aquest vot jurisprudencial del Tribunal Suprem de l'any 52, encara opina que aquest protocol específic no s'ha de signar perquè, bé, és un xoc frontal a la llibertat d'expressió. Així que és una mica, com podran veure al llarg de la sessió, un anar i venir. El que els deia sobretot d'aquests moviments que existeixen prèviament i que demanen al legislador aquesta existència de hate crimes. Previs a l'aparició del terme, ja tenim als Estats Units manifestacions pels drets civils dels ciutadans afroamericans, de dones, de la comunitat gay, lesbiana, bisexual i transexual. Ara he afegit el terme la Q, que seria pels estudis queer, però que en aquella època, quan es va crear, encara no hi apareixia. Els drets civils de persones amb discapacitats i també els drets civils per víctimes de crims. Així que, com poden veure, el patró que els unifica és que estem parlant de minories que estan combatent aquesta violència que s'està dirigint contra elles i, per tant, els està avisant el legislador, i d'aquí els hi deia aquest rèdit polític que bé que queda fer-se la fotografia, primer, dels costos personals de la victimització que estan patint i, evidentment, del context polític de la seva situació. És a dir, és una situació en la qual ells consideren insostenible que si una persona, citant el famós cas de la dècada dels 60, que comença molt la emancipació del moviment afroamericà, que una persona no es pugui assentar a l'autobús amb altres persones blanques, en aquest sentit. Però, com poden veure, una mica el patró seria que el suport de l'Estat a l'inici és bastant absent i ja veurem al final fins a quin punt arriba a estar allà. La definició de hate crime, fet servir per la definició del Departament de Justícia de l'Estat de Califòrnia, seria aquella conducta criminal motivada, o bé en part o bé en la seva totalitat, per una opinió negativa i preconcebuda respecte a un grup, basada en la seva raça, ètnia, religió, gènere, orientació sexual o discapacitat. Com poden veure, és per això que un sinònim que es fa servir als Estats Units de hate crime
bias crime, que vol dir un crim esbiaixat. És a dir, la nostra percepció està esbiaixada i està dirigida contra un determinat grup. I un resultat del hate crime, del crim d'odi, seria el hate speech, aquest discurs d'odi, que la literatura el defineix com aquelles paraules emprades com a armes amb la finalitat d'humiliar, ferir, atemorir, degradar alguna persona. Com els deia, evidentment, no només són paraules punyents, són paraules, com veurem més tard, que no només estan atacant la vessant emocional, perquè parlarem de l'impacte d'aquest tipus de delicte en les víctimes, sinó que a la llarga continuen perpetuant l'opressió que socialment aquest grup està patint, perquè el que estem fent és amplificar aquest tipus de missatges. Si tinguéssim que fer una tipologia, jo he incorporat determinats delictes que a vegades la literatura no acaba d'incorporar. He fet, per dir-ho així, un meta-anàlisi i d'incorporar diferents llistes, i ha arribat aquesta que a mi em sembla la més exhaustiva. Tindríem motius racials, motius religiosos, motius per elements de discapacitat de la persona, ja sigui física o psíquica, motius de gènere, motius d'orientació sexual i també per motius polítics, s'ho creguin o no. Les motivacions racials, com es poden imaginar, i sobretot per la literatura que he estudiat dels Estats Units, són on podem trobar moltes més pàgines de negre sobre blanc escrit en aquest tema acadèmic. Evidentment, pot succeir sobre qualsevol grup racial i veurem com això ha canviat al llarg del temps i de les dècades, però sobretot es poden imaginar que als Estats Units qui reben més fort, estadísticament parlant, són els ciutadans afroamericans encara avui en dia. I sense que hagi fet cap especial vinculació, estic segur que tots vostès es poden imaginar ara mateix notícies impactants que estem veient a la premsa dia sí dia també del que està succeint a Baltimore, etc. En aquest cas no estic dient que sigui un hate crime, que es podria interpretar com a tal, però es poden imaginar que aquesta violència institucionalitzada des del sistema penal encara la continuen patint molt, sobretot si adoptem un punt de vista criminològic bastant crític dintre de la critical criminology. Quins són els elements, sobretot històrics i culturals, que fan que això sigui així? Per començar, l'esclavitud. Pensin que una sentència com la que els formulo aquí, State v. Mann, a l'any 1829 deia que, evidentment, un esclau era una propietat i, com si estiguéssim parlant dels temps dels romans, els pater famílies, no té dret ni a la seguretat, ni a la integritat física, ni a defendre's, etc. etc. No fa falta que anem gaire lluny en la història i parlem del segle XIX per parlar de linxaments, per parlar del Ku Klux Klan o per parlar del que, el que ells anomenen white supremacy, que seria aquesta supremacia blanca. Quines són les possibles explicacions teòriques? Doncs hi ha gent que han dit, bé, clar, evidentment, si parlem des d'una perspectiva de l'anomia, d'igualtat d'oportunitats, els ciutadans afroamericans, evidentment, han sortit de la carrera amb el cavall coix, per dir-ho d'aquesta manera, amb el que va més a poc. Però sí que és veritat que hi ha hagut investigacions que han trobat que això era un factor massa desvinculat i que la correlació estadística entre aquestes variables no era gaire determinant ni significativa. Així que possiblement l'explicació més important sigui la més bàsica, que seria la xenofòbia. Pensin en aquests dos exemples que els estic donant. Pensin ser un ciutadà no blanc als Estats Units després dels atemptats de l'11 de setembre. És a dir, hi ha investigacions com aquesta d'Akiyama el 2008 que evidentment feien enquestes a les persones que deien que evidentment es sentien molt més legitimats a atacar contra àrabs i asiàtics, que és la part que més em va sorprendre d'aquesta investigació, residents als Estats Units, o, per exemple, mateixa violència no propugnada directament, però sí indirectament per l'Estat, perquè a partir de l'11 de setembre l'administració Bush aprova la famosa Patriot Act, que vulnera moltes llibertats individuals de ciutadans de qualsevol tipus d'ètnia, ciutadans americans, però evidentment es poden imaginar que ésser immigrant o persona no caucàsica als Estats Units, a partir de la Patriot Act, es fa molt difícil. Per què? Perquè si veuen aquesta enquesta també del mateix Akiyama, un 39% de ciutadans opinen que els musulmans haurien de portar un carnet d'identitat especial, i el 25% directament diu que preferiria no tenir veïns que fossin musulmans. Així que, com es poden imaginar, és bastant complexa la situació. Per motivacions religioses, estadísticament parlant, el grup més perseguit històricament ha sigut la comunitat jueva, inclús a l'actualitat, tot i que, com els dirien a l'últim punt, no s'ha d'oblidar el que seria la comunitat àrab. El Departament d'Estat dels Estats Units, ja a partir de l'any 2005, va dir que els atacs xenòfobs contra la comunitat jueva
tot i haver-hi un famós lobby jueu molt important en altres esferes polítiques, era molt preocupant als Estats Units i, evidentment, Europa tampoc se'n lliure. Els hi cito exemples com França, Alemanya, evidentment, té un problema molt greu, Regne Unit, Bèlgica, Països Baixos. D'acord amb aquest informe que els cito del 2013, molt recent, com poden veure, del Centre Europeu per la Monitorització del Racisme i la Xenofòbia. Bàsicament, aquí la possible explicació teòrica en la que la literatura coincideix és una creença normativa, és a dir, es dona per acceptat que la violència contra un determinat grup X en base religiosa és més que bé, justificada. I els cito aquest estudi d'Amger i Wood del 2009, que es va fer en dues fases. La primera va ser una enquesta i una vegada van tenir totes les enquestes a estudiants universitaris del Pakistan, van fer un segon escombrat on es feien enquestes telefòniques i els deien: vostè estaria disposat a unir-se a una possible unitat paramilitar contra jueus, per lluitar contra els jueus? I molta gent, evidentment, basat en aquestes creences normatives, deia, i tant que sí, no tindria cap tipus de dubte, ni second thoughts, a dir, jo em faig membre d'aquesta fictícia unitat paramilitar contra els jueus. Pel que respecta al tema de les discapacitats, pensin que estem abarcant tant discapacitats, tant malalties mentals, com discapacitats físiques, i aquí el problema és que realment, ja com que partim d'una base d'una discapacitat, d'una enfermetat, l'impacte d'aquest delicte d'odi contra aquesta persona, contra aquest tipus específic de víctima, és molt més dur. Estem parlant d'abusos físics, d'abusos sexuals, d'abusos emocionals. I el problema que tenim específicament, que ara el tractarem, que és generalment la gent informa sobre aquest tipus de delicte, en aquest cas és molt més complicat, és una mica el que parlàvem abans, com pot ser que estigui informant d'aquest tipus de delicte quan la persona que m'està cuidant és la que està perpetrant aquestes accions, però és que a més tenim un problema perquè, com poden veure en aquesta investigació de Kelty Connelly, doncs hi ha una creença que, per exemple, una dona amb discapacitat no serà un testimoni creïble en els tribunals i que, per tant, tenim aquest problema a l'hora de quantificar estadísticament aquest problema. Però tot i així, hi ha legislació específica, com poden veure, l'Americans with Disabilities Act, tot i que aquesta llei que es va aprovar l'any 1990 no es van començar a quantificar obligatòriament precisament aquests atacs contra discapacitats fins a l'any 1994. I les explicacions teòriques aquí són un pèl més variades. Una seria, home, al llarg de la història el que hem volgut, per dir-ho així, utilitarianisme o inclús biologicisme, és doncs, la supervivència dels més forts, així que en aquest sentit, clar, per això queden enrere, per això aquest atac cap a ells. També és veritat que vivim, sobretot ara, en ple segle XXI, en un sistema de valors on ser guapo, guapa, fort, etc., és el que prima, o fins i tot explicacions que poden arribar a dir, bé, com que és un càstig diví, a mi és una part que em va sorprendre molt de revisar precisament la literatura, llegir aquestes explicacions, però hi són. És a dir, bé, és un càstig diví, per tant, saps, és com si aquest atac per la persona que realitza l'atac fos un, estiguéssim parlant, de treure-li el tap a un bolígraf. Pel que respecta a gènere, aquí és molt interessant perquè veiem una evolució que va de violència contra la dona al que seria un hate crime. És una evolució molt positiva, si no fos perquè la pràctica no es manifesta gaire. És positiva perquè estem fent passar l'esfera del crim de la víctima individual de la dona a un problema de tota la societat, perquè ara estem parlant d'un problema que ens preocupa perquè l'esbiaix de l'atac ve directament per al gènere d'aquesta persona. Però els dic que, tristament, fins a l'any 2005, només dos casos de violència domèstica van ser passats per un tema de delicte d'odi als tribunals. Per tant, aquí és la primera vegada que ens trobem aquesta important desconnexió entre legisladors i operadors jurídics, inclús recerca. Una de les parts que a mi m'interessa més, i tristament de les menys aplicades, de tots els col·lectius que estan veient ara, és el menys aplicat en els Estats Units, és delictes per orientació sexual. Com sempre, la mort d'algú, un estudiant jove d'un college a Wyoming l'any 98, va promoure que al cap de 9 anys s'aprovés aquesta llei, la Matthew Shepard Act. Això és molt comú a Estats Units. Si vostès parlen de legislació contra delinqüència sexual, parlaran de la Megan Law. No tenen una numeració, tenen una numeració específica, però si volen parlar en el dia a dia, doncs parlaran d'aquesta llei que porta el nom d'una pobra nena que va ser abusada sexualment i matada posterior, etc. És a dir, que en aquest sentit funciona així.
Però hi ha hagut problemes. El Parlament, el Congrés, Senat, etc., com ja saben, han tingut... Human Rights va considerar que no l'estaven aplicant gaire, sobretot perquè entre els lobbies polítics de dintre Congrés i Senat no ho consideraven un hate crime, o sigui que aquí tenim pressions polítiques que es van immiscuir, i després la que rep menys suport, perquè mirin aquestes estadístiques, en un 10% de casos la policia no vol fer informe, en un 73% de casos es fa l'informe però no hi ha la detenció, i només en un 17% de casos hi ha detenció per part de la policia. El principal target, jo considero que per un tema de visibilitat, són els homes gais, sobretot, com poden veure, són actes molt brutals, i els atacants, encara que parlarem després, són homes joves. Això les estadístiques, tal com ho dicten els Estats Units. Explicacions teòriques, doncs, actituds socials i culturals, i sobretot, mirin aquesta enquesta, encara avui en dia un 59% del públic americà creu que l'homosexualitat no és una opció correcta, així que ja tenim bastanta tela de sobre què podem arribar a entendre que és una justificació en aquest tipus de delictes. Vull introduir també el tema de motivacions polítiques. Moltes vegades no es parla d'aquests temes, però hi ha dos factors molt importants. Per començar, hi ha creences de caire conspiratori, és a dir, que hi ha atacs d'odi que podem considerar també terrorisme, una mica com el que parlàvem amb violència domèstica i després passar-ho a hate crime, com aquest cas, un dels casos més famosos, l'any 1995, Timothy McVeigh fa volar un edifici federal causant centenars de víctimes a Oklahoma. Ell ho estava fent per un tema conspiratori, perquè considerava que aquest edifici federal venia més o menys a representar que quan malament havia actuat l'FBI, l'FBI, al intentar, si recorden el cas, una secta, la secta dels Davidians, que es va fer forta en una granja a Waco. I després també per un tema de creences religioses molt assentades, és a dir, pensar que, per exemple, doncs els atacs que poden haver-hi contra clíniques abortistes als Estats Units, és a dir, a internet hi ha llistes i ja diuen a on anar a atacar, etc. Breument, perquè aquest tema també el tocarà la meva col·lega, hi ha diversos centres que parlen d'indigents i, tot i que la seva legislació s'ha acabat passant, estem parlant de què són determinats delictes només els que es consideren delictes d'odi contra els indigents, tot i que, per sort, afortunadament, són els pitjors. Estem parlant d'atacs contra la integritat de la persona, contra la propietat de l'indigent, la mort de l'indigent, etc. És a dir, que en aquest sentit considereu que anem pel bon camí, tot i que, de nou, com totes les altres, encara queda molta cosa per fer. El Departament de Justícia, en col·laboració amb l'FBI, són els que elaboren les estadístiques. Els hi haig de dir que les del 2014 no s'han publicat encara, però ho poden trobar tot a la pàgina web de l'FBI. Si ho busquen a Google ho trobaran sense cap problema. Com poden veure, el problema principal, als Estats Units, amb un 48,5%, són els temes racials, que ja es correspon amb el que els deia tota la literatura escrita en la diapositiva que els he ensenyat abans. Aquí a Espanya sí que tenim estadístiques d'aquest any del Ministeri de l'Interior, i aquí la cosa sí que és veritat que canvia, perquè curiosament no és tant el racisme sinó els delictes contra l'orientació o identitat sexual. I aquí tindrien un desglòs respecte al tipus de fet delictiu que es du a terme en aquestes actuacions, i com poden veure un 31,7 són actes racistes, etc. I també tenen molta importància les lesions, abusos sexuals, amenaces, etc. Ara, és un problema quantificar aquest tema. Per què? Sobretot perquè, com que hi ha moltes opinions contraposades, el problema que ens trobem aquí és que diuen, bé, com que les xifres són massa baixes, saben què? És que deu ser que no és un problema tan greu, però el problema és com informem d'això. Pensin que, per exemple, aquesta estadística és molt interessant. De les 12.000 agències policials que anualment informen de crims a l'FBI per fer les seves estadístiques, només el 80% van informar de zero hate crimes durant molts anys. Hi ha molta correlació aquí, és a dir, si ens trobem, per exemple, en un poble on hi ha molt ciutadà afroamericà, hi ha una correlació negativa, estadísticament parlant, amb què s'informarà d'aquest tipus de delictes, és a dir, que són temes molt interessants.
A nivell d'acusació, com poden veure, a finals dels 90, a principis del 2000, la mitjana eren d'unes 28 i mitja acusacions. Afortunadament, ara ja ens trobem amb un nombre molt més elevat. I, evidentment, el problema també és internet. És barat, és anònim, és difícil de regular, però pensin que avui en dia ja estem parlant de més de 1.000 sites que estan promovent aquest tipus de delictes. Aquesta part me la saltaré, més enllà de que puguin veure imatges d'altres estats que estan fent una tasca en intentar parar i fer awareness, fer conscienciació al públic. I sobretot els volia ensenyar una sèrie d'estadístiques en aquests minuts que em queden, sobretot com poden veure d'agressors. En aquest cas, com poden veure, la gran majoria d'agressors, d'acord amb l'FBI, són blancs i sobretot majors de 18 anys, una mica el que podríem dir aquí, sobretot els agressors són de nacionalitat espanyola i sobretot hi ha un pic preocupant en aquesta franja que aniria entre 26 a 40 anys. Les motivacions: primera, perquè es cerca emocions; la segona, perquè es consideren atacats per l'altre i per tant necessiten fer un acte de defensa, és a dir, ells no ho estan veient com un acte criminal; per un acte de venjança, perquè aquesta persona els suposa no només un atac, sinó perquè pot ser que hagi causat una mort o els pugui haver causat un menyspreu, un agravi; o finalment perquè tenen una missió i la seva missió és directament atacar aquests grups. Com que d'estadístiques en podem parlar més ràpidament en el torn de preguntes, si volen, a l'impacte amb les víctimes els volia sobretot explicar que hi ha determinats punts de la literatura que arriben a considerar que l'impacte psicològic en aquest tipus de víctima és molt més sever. Sobretot per això que els explicava de la major possibilitat de pèrdua de control. Vostès facin-se a la idea d'una cosa: a mi em poden agredir a Passeig de Gràcia, i llavors per un tema d'orientació sexual, per exemple, i llavors és molt més diferent que si estan agredint a una persona que viu en un món normativament, culturalment parlant, acceptat, perquè aquesta persona pot dir: mira, a mi m'han agredit aquí, em canvio de barri, o passaré menys per aquí a determinades hores. Però una persona que hagi estat, per exemple, agredida per uns motius racials, no pot fer res pel seu canvi de pell. És a dir, que allà on estigui sempre correrà aquest risc. I sobretot també una altra cosa que els volia comentar és l'impacte en la ciutadania, és a dir, que nosaltres també ens tenim que sentir involucrats en aquesta lluita. Molt ràpidament, de determinades explicacions criminològiques al problema, tenen bastants teories, com poden veure aquí, que si volen després en el torn de preguntes els hi puc explicar, però pluridisciplinarment tenim explicacions també que provenen del camp de la psicologia, de la història, d'estudis culturals, geografia, economia, etc. Greu problema, però, si busquen una causa-efecte o un factor que sigui catalitzador per l'explicació d'aquest tema, és impossible. És a dir, no en trobaran un únic factor que sigui aquesta és la clau en la qual tenim que incidir. Ràpidament, pel tema de polítiques criminals, una de les coses que els volia explicar és simplement això, és a dir, que pel legislador obté molt rèdit, perquè evidentment són símbols molt poderosos. Tot legislador es vol fer la fotografia amb un determinat grup, però la pregunta seria: després, quan actuem en el sistema penal, ens trobarem un suport? Pensin una mica que l'evolució de la tasca de la policia ha sigut des dels anys 80 del segle XX, Amèrica, i això els hi parlo de literatura científica, acadèmica, mirar cap a l'altra banda, fins a l'actualitat de dir: bé, ja estem fent servir o bé aproximacions més comunitàries d'involucrar la comunitat o bé aproximacions de caire investigatiu per investigar aquests delictes. Un dels copresentadors ja parlarà de la tasca de la Fiscalia. Així que, com a conclusió i per acabar, els reptes que ens trobem avui en dia en aquest tipus d'investigacions seria, primer de tot, caminar junts, perquè ja els he dit que els angles explicatius venen de totes les bandes. No només hem de pensar en hate crimes, també hem de pensar en hate studies, que vol dir estudiar l'odi de per si. És a dir, tenir aproximacions pluridisciplinars a estudiar aquest factor determinat. Com sempre, establir ponts molt trencats, ho sento, aquí estic introduint el meu propi punt de vista, entre món acadèmic i legisladors, donar prioritat a la politització dels hate crimes, vigilar molt amb extremes dretes, extremismes i també el tema d'internet, i de forma de corol·lari, el que ens hem de preguntar internament, ja siguem legisladors, operadors jurídics, gent del món, de les organitzacions, etc., sabem quin és el causant,
quan passa, on succeeix, en quina quantitat, qui ho està fent, per què ho està fent. Evidentment, tenir respostes a tots aquests disculpes, interrogants, ens ajuda a poder millorar el problema, que no deixa de ser, tot i així, un altre interrogant, i sobretot seguir amb la recerca. A mi em fa molta il·lusió saber que molts de vostès aquí poden, o es dediquen a això, poden dedicar-se a això, i tant de bo si en una altra societat catalana de victimologia torna a sortir el tema d'aquí uns anys, la meva recerca de literatura sigui més de casa que no pas de fora. Així que els vull agrair moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies.